Què està passant així? Tirad les armes. El que passa és que volem informar-vos de que el dia 18 de novembre a les 8 i mitja en l'Auditori Municipal d'Oclara. Estem preparant un concert amb temàtica cinematogràfica. No vas a poder perdre. Anem a gaudir! Vos esperem! Vos esperem! Vos esperem! Vos esperem! A les 8 i mitja, la UMO fa el concert de Santa Cecília a l'Auditori. Vos l'esperem! Vos l'esperem! Que la música vos acompanya!